professionals que de manera interessada i instantània pots dir bé, han accedit a participar, a fer-nos partícips dels seus coneixements, de la seva experiència, de la seva expertesa que han anat acumulant al llarg de tants anys i tants anys d'assistència i de cuidar pacients i famílies en situació de crisi vida. Els temps que ens toca viure fan que haguem de repensar el model assistencial en els pacients en situació de fi de vida. L'atenció primària de salut ha de ser la pedra angular sobre la que pivotarà la gestió de les necessitats dels pacients que anomenem en situació de vida. I això suposa un canvi de paradigma. Doncs fins ara, la gestió del flux de pacients venia potser més des de l'hospital cap a la primària i això té mesos d'haver de canviar. Ens hi hem d'adaptar i sense cap mena de dubte ens hi adaptarem, no ens queda cap remei i també perquè hi creiem. Però el que és important al meu entendre és el fet que aquests professionals que ens hem dedicat al camp de les cures paliatives des de temps immemorials o no tan immemorials, doncs hem acumulat un bagatge riquíssim en coneixements en l'abordatge interdisciplinar en l'atenció al malalt oncològic. Ara, en diverses situacions de canvis, l'administració, les societats científiques i sobretot la societat ens demana, ens exigeix, ens implora que siguem generosos un cop més i compartim la nostra expertesa en l'atenció als malalts no oncològics, en aquest cop, també en situació de epidèmia. Amb aquesta nova població diària, amb aquest nou target, jo crec que està molt de sort, per què? Doncs perquè no comencem de zero, no comencem de zero. Recordem l'època dels anys 60 en què Dan Cicely Saunders va tirar endavant el moviment hòspice al Regne Unit, que estava més sola que l'una perquè l'una que creia que s'havia de fer alguna cosa dels malalts oncològics una vegada se'ls havia acabat les actituds terapèutiques actives i estaven deixats una miqueta de la mare. Doncs avui en dia això no comença de zero. No comença de zero perquè avui en dia ningú es fa enrere davant conceptes com el treball en equip, treball interdisciplinar, treball multidisciplinar, símptomes refractaris, situació de fi de vida, la paraula morfina, incloure el debat ètic, presa de decisions, etcètera. No vull solapar més missatges que puguin donar als meus companys de taula en aquest acte inaugurat i deixeu-me que passi a fer un petit esment de cadascun d'ells. En primer lloc parlarà el senyor director dels serveis de salut de la Regió Sanitària de Lleida i el Pirineu i Aran, el doctor Josep Piferrer. És un lleidatà de prop, molts el coneixem, es va llicenciar en medicina i cirurgia a la Universitat de Lleida, va passar a formar-se en psiquiatria a l'Hospital de Bellvitge i després va obtenir el grau de doctor per a la Universitat de Barcelona. Poc després va tornar a casa i va poder posar-se al capdavant del servei de salut de l'empresa pública gestió de serveis sanitaris Hospital de Santa Maria de Lleida. Sent una ment inquieta, ràpidament se va involucrar en el comitè d'ètica i investigació clínica de l'Hospital de Vilanova en tasques docents de la UDL i organitzatives, així com també amb l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida. Fa poc més d'un any que va acceptar precisament fer un canvi qualitatiu i quantitatiu en la seva vida, espero que no se n'hagi penedit, i de forma part ara doncs, de tasques administratives a un alt nivell molt més gran que no repetiré ara. Posteriorment, el senyor alcalde de la ciutat de Balaguer, el senyor Josep Maria Roger i Rafael Balaguer també de tota la vida, amb una àmplia trajectòria, no hi ha professional en el món de la banca, sinó també amb un gran interès en el món social i nacional a nivell de la població. Ha estat regidor en tres legislatures diferents i des de les eleccions municipals de 2011 doncs és l'alcalde electe de la nostra ciutat. Torno pas a que els companys puguin fer les seves presentacions. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Primer que tot, felicitacions. No? Felicitacions als organitzadors, no? Al Canal, a la gent de l'Hospital Joan I d'Urgell d'aquí de Balaguer, per mantenir aquesta jornada que ja va per la quarta edició i també per l'èxit, no? Perquè tenim més de 150 persones, no? En els temps actuals, a vegades això costa, no? I això implica doncs, molt esforç, molta dedicació, molt saber fer per part dels organitzadors per buscar uns temes que siguin atractius i, no? I també una miqueteta, doncs això, que els temes són interessants. I de fet el tema és molt important. En atenció domiciliària és el primer. Jo ho deia una mica el doctor Canal,
No? Perquè aquest tema junta dos àrees que són molt importants. Primera, l'atenció primària, que com ha dit ell, ha de ser realment el gestor de casa en el nou model, i després també una altra part molt important de l'assistència, que és l'atenció sociosanitària. No? De fet, el nou model de pla de salut, una de les coses que fa és canviar una mica els eixos d'atenció. No? O sigui, l'atenció, l'eix d'atenció, el centre ha de ser el malalt, la persona que pateix, la persona doncs, que ens consulta, aquest és realment ha de ser el centre de salut, i el veritable gestor de cas, o sigui, els professionals que realment doncs, han de ser gestors de casos, ha de ser l'atenció primària, i aleshores a partir d'aquí doncs, una mica la resta de xarxes que ajuda l'atenció primària amb aquesta tasca. No? I aquí l'atenció sociosanitària pot fer una tasca molt important. No? I clar, i l'atenció sociosanitària que durant molt temps no? i ha estat una de les parentes pobres de la medicina. No? O sigui, realment, doncs, durant molts anys, doncs, la majoria de recursos s'han ficat a l'atenció hospitalària, no? A l'atenció primària una mica, i després feien altres dues xarxes, com és l'atenció primària, l'atenció sociosanitària, perdó, i també no? l'atenció de salut mental, que és el meu àmbit, que sí que han sigut les dues xarxes, pot ser una miqueteta la parenta pobra. No? I realment, tot això també, que és important doncs, intentar moure'l, intentar canviar-lo, perquè realment és molt important el paper, no? en aquest cas, el que estem tractant avui, tant de l'atenció primària com de l'atenció sociosanitària. Si us fixeu, el Pla de Salut de Catalunya 2011-2015, això surt a dos dels tres eixos més importants. No? O sigui, el primer dels tres eixos més importants és donar major resolució als primers nivells, és a dir, donar major resolució a tot el tema, diguem, de l'atenció primària. Aquí a Balaguer, per exemple, tenim un exemple, diguem, d'una prova pilot, que és aquest, no? el CAR de Balaguer, el Centre d'Alta Resolució de Balaguer, que pot ser una, no? Diguem, una prova pilot que ens ajudarà una miqueteta a més com aquest pla de salut. I una altra línia molt important és l'atenció a la cronicitat, no? que també és un dels temes que tractem avui, no? l'atenció a la cronicitat i també atendre-la de manera diferent, no? O sigui, tot allò que puguem fer a domicili, que puguem no ingressar a l'hospital, doncs sempre és millor, perquè, doncs perquè els pacients sempre estaran millor a casa seva, no? Si poden, clar, si no poden, no, però si poden, no? Que no a l'hospital per fer les coses, no? De manera bueno, felicitats pel tema, que està molt en la línia del pla de salut i que també val la pena repensar, no? I val la pena doncs també això, no? que sigueu els, no? els assistencials, sigueu els professionals que esteu treballant al dia a dia, no? els que penseu, els que ajudeu a debatir i també els que ajudeu a la gent que ha de prendre decisions una miqueteta a com, no? a com diguem, refer totes aquestes coses de manera que el pacient es pugui beneficiar, de que realment l'atenció que tingui el pacient és una atenció millor, no? i que aleshores diguem i que sigui també allà on ha de ser. No? Tot allò doncs, que es pugui fer a domicili o que es pugui fer de fet de manera hospitalària, doncs fem. Pues res més, també una altra cosa important per acabar, que també parla aquesta jornada, és la, no? i parla indirectament, és el fer xarxa. No? O sigui, important doncs, el que dèiem abans, centrar-nos en el pacient i que els diferents serveis actuem realment no com a serveis independents, sinó amb l'eix central del pacient, que ens anem articulant tots i realment que al final treballem com un equip únic, independentment d'aquell qui ens paga o d'aquella organització, d'aquell recurs que estem, sinó que tots treballem en xarxa. No? I Lleida tenim a vegades, bueno, relativament més fàcil perquè els sistemes informàtics estan pràcticament unificats, tot i que encara doncs, falten alguns centres per fer-ho, no? que això també ajuda, però també el que ajudarà molt és, diguem, és la voluntat i la vocació dels professionals. Bé, doncs, molts ànims, que us vagi molt bé la jornada, que espero que sigui tot un èxit, animar-vos, que sortiu molt engrescats i que a partir de les conclusions d'aquesta jornada us animeu a canviar poquet a poquet el dia a dia de l'assistència per anar poquet a poquet construint una millor sanitat. Moltes gràcies. Escolteu, és un honor per la ciutat de Balaguer el poder acollir aquestes quatre jornades. Agraïm als organitzadors la feina i l'esforç que hi fiquen i la tria aquesta de la ciutat de Balaguer. Sé que cada cop que ho estàs aquí, perquè s'ha manifestat, ho ha estat a gust i espero doncs, que això pugui durar molts anys. Que realment disfruteu d'aquestes jornades, però també, si podeu, hi teniu un moment que conegueu
pues, també a Balaguer i sobretot la gent de Balaguer i balaguerins, que volem ser acollidors i ben afables i amables per la gent de Balaguer. Quan he mirat una mica els objectius d'aquestes jornades, realment veus la importància que tenen. Jo no us parlaré de termes mèdics, perquè lògicament no ho sé, però sí del que es pot veure des de fora, només fent una simple lectura del que és el catàleg de la jornada. No? Conèixer i aprofundir en el coneixement de les persones, en aquest cas malaltes, millorar la qualitat d'atenció d'aquestes persones i facilitar una resolució dels conflictes a nivell d'atenció primària, tant dels malalts com dels familiars. Bé, aquests objectius impliquen una cosa molt important, que és que el vostre ofici, que és la vostra professió, és una voluntat de servei. No n'hi ha prou amb treballar per tindre un sol que s'ha de tenir, sinó que hi ha d'haver aquesta voluntat de servei. I vol dir, sobretot, també una important i indispensable sensibilitat per les persones malaltes i pels seus entorns. Per tant, s'ha de ser una mica especial. I quan veus aquesta sala tan plena, en un dia laborable, amb tots els problemes que tots tenim, doncs realment veus que aquesta sensibilitat, aquesta qüestió especial, aquí a l'ambient doncs hi és. Tot això ho feu amb una màxima professionalitat. I suposo que les jornades d'avui són per compartir aquests aspectes professionals, aquestes experiències professionals. Per tant, us agraeixo el què, la feina que feu, però també us vull agrair molt sincerament i des de fora el com, aquesta voluntat i aquest esforç que hi poseu. Que tingueu unes bones jornades, que siguin profitoses per tots i ja us dic, teniu la ciutat a la vostra disposició. Moltes gràcies.